contractar-vos. L'endeutament és un problema, sobretot en temps de crisi. L'Associació d'Usuaris de Bancs, Caixes i Assegurances de Catalunya, o també coneguda per AISEC o ADICAE, pretén ajudar la població afectada per aquest tipus de problemes. Actualment sol rebre diàriament desenes de casos d'endeutats en el seu servei d'assessoria. La conferència va començar amb la projecció del documental Endeutats sobre la teranyina, un documental coproduït per aquesta associació i que reflexa mitjançant quatre famílies diferents com el sobreendeutament els ha afectat i els afecta les seves vides. Un altre tema important que tracta l'AISEC és el reagrupament de crèdits, que consisteix en ampliar el préstec hipotecari que ja es té contractat. Una operació com aquesta necessita diverses recomanacions. Reflexionar primer per no acabar en un sobreendeutament, comparar les diverses ofertes, informar-nos bé de les condicions. L'AISEC ofereix també els anomenats productes bancaris per l'immigrant, ja que la falta d'informació i l'idioma pot significar un obstacle per a molta gent.